Soc Eduardo Marín Sáez, artesà del cuir, família marroquiner, amb uns 30 anys d'experiència amb l'ofici, i tinc el taller aquí ubicat a Peramea, al Pallars, al Pirineu català, on trobo realment tranquil·litat, naturalesa pura, com a font molt important per la inspiració en la creació de les peces. Bé, ja estem al taller. El meu taller es diu Artetu. És un taller amb un 80-90% de producció a mà, ja que només tinc com única màquina la Vulcan, que és la que posa rematxos automàtics, i anem a la feina. Aquí estic fent ara mateix una bitlletera completament a mà. Jo soc cosidor a mà, amb la qual tenim la lezna i el punteador per fer les costures. Aquí tinc una planxa de termogravat, que com dic, no tenim màquines de termogravat, i aquí he marcat el nom del taller a la bitlletera que estic confeccionant. Ara el que farem és un brunyit de la part de dalt de la bitlletera, que és prensar una miqueta la pell i donar-li aquest aspecte bo. Aquí tenim el ratllador. El ratllador és una eina manual que fa aquest acabat al cuir i sobretot és pressió amb fricció, amb la qual això no s'hi esborra. Aquí estem fent una petita demostració amb una peça petita, però que és molt comú a totes les peces que faig. Aquí tenim el que és la pintura en l'acabat de les peces. Com aquesta peça va cosida a la cartera, ja li donarem aquest acabat perquè una vegada armada ja costa més. Això és pintura. Aquí tenim la part de davant. Aquí ja tenia tallada i armada la part de dins, això aniria enculat, ensamblat, i això seria la cartera que estem fent. Que aniria tota cosida i estic cosint la part de dins. Com dic, Artetu és un taller absolutament manual, amb la qual el cosit no hi ha màquina, sinó que el faig tot a mà, perquè intento mantenir exactament l'ofici com era fa segles. Amb aquesta eina és el punteador, que el que em fa és marcar les puntades. Llavors, ja les he marcat, i amb la lezna, que és com l'agulla que forada el cuir per cosir, jo el faig així, cada artesà el farà a la seva manera. A mi m'agrada molt que quedi bastant perfecte i ho faig d'aquesta manera. Ara el que he fet són els forats per la costura. Això que tenim aquí són les pinces de talabartero, que és eina importantíssima i vital per la costura. Això que fa? Funciona amb les cames. Jo poso aquí la peça, em poso dos didals per no clavar-me la lezna, que talla moltíssim, perquè és com una espasa de 4 fils, i amb això el que faig són els forats per anar passant les dues agulles i fer la costura. Això és la costura que s'ha fet sempre a l'ofici i que jo personalment m'ha agradat mantenir, perquè ja estem amb el segle XXI, tot això està molt i molt perdut, perquè realment no podem competir amb una màquina, però jo ho tinc que mantenir. I aquesta és la manera de costura amb el que faig tot. Una vegada tenim la costura feta, és molt important amb el cosit a mà assentar la costura, que és donar-li aquests copets amb el martell perquè la costura se pegui i quedi ja per dura. Aquí d'aquesta pell de poltre estic traient braçalets de 5 caus
de 5 puntes per fer trenes de 5. Treballo el poltre perquè és una pell que aconsegueix 1 mil·límetre i me dona un resultat fantàstic. Aquí estem fent la trena de 5. Ara estem en una altra part d'Artetu, que és on tallo les pells de vaca per fer cinturons o peces més grans. Amb la qual aquí tenim el tallatires, que també és manual, que és amb el que tallaré el cinturó. Me deixo la sivella, ja tinc aquí la mida amb el tallatires i manualment tallo aquesta baqueta de 3 mil·límetres i mig per fer un cinturó. Això es diu coll de vaca, que és el cuir engrasat que utilitzo al taller per fer els cinturons. A continuació, la tira tallada amb el biselador. Mataré el canto del cinturó, perquè si no és una peça que talla una miqueta, tant si fa els cinturons com els collars de gos. I una vegada fet, li passarem el ratllador, que li donarà un acabat interessant al cinturó. I ara estem aquí amb la tècnica del repujado, que és una tècnica que m'encanta, que estic aprenent i que vaig practicant. Aquí tenim una miqueta el que faig. Aquí es tracta d'anar mullant la pell, ficar plastelina a sota i anar remarcant. Però ja dic que això començo a aprendre. I em sembla una tècnica fascinant com elements decoratius. Bueno, i paral·lelament a aquesta feina que faig a Artetu amb cuir curtit, tinc un projecte de recuperació de les peces que s'hi feien els pastors ancestralment amb pell d'ovella, amb la qual actualment Artetu està centrat en aquest tipus de cuir basat en la motxilla de pastor, que és l'única peça que ha perdurat. I, finalment, aquí tenim una combinació que seria una part d'innovació al taller, que seria la combinació de cuir curtit d'Artetu amb l'artesania ancestral i tradicional dels pastors del Pirineu.